Es tracta d'un projecte de llei que recull formes de col·laboració entre les administracions exercides de manera voluntària i en cap cas estableix o defineix cap competència. Quant a contingut, aquesta llei ve a donar una cobertura legal als actes que ja es conclouen a dia d'avui, amb la voluntat de revestir-los de la necessària seguretat jurídica, ja sigui cap a les administracions signatàries, però també i sobretot una seguretat jurídica cap a tercers, en definitiva, cap a tots els ciutadans. En els treballs en comissió, el PS va posar sobre la taula, mitjançant les seves esmenes, uns dubtes que vam entendre que eren raonables i legítims, però en cap cas hi havia cap voluntat d'eludir a cap control fiscal, senyor López. És per això que el grup parlamentari demòcrata va analitzar aquests dubtes i, consensuats amb govern, es van proposar un seguit de transaccions al projecte de llei inicial, tot per tal que el redactat fos més clar i transparent i no hi hagués lloc a dubtes. Estàvem convençuts que amb aquestes propostes els neguits fets palesos pel senyor López quedarien esvaïts. Malauradament, no va ser possible arribar a cap entesa amb el senyor López, qui va i ha preferit treure rèdit polític enrocant-se en el seu posicionament inicial. Altrament ha actuat el grup parlamentari liberal. Com deia abans, els neguits apareguts han fet que conjuntament amb el grup parlamentari demòcrata i liberal s'hagin pogut concloure favorablement les transaccions proposades i doncs que no hi hagi cap dubte en quant als posicionaments del senyor López. I m'explico. Pel que fa a les mancomunitats, des del grup parlamentari demòcrata reiterem el nostre convenciment en que aquest projecte de llei vol optimitzar recursos tècnics, materials i humans i en cap cas augmentar costos, prioritzant l'adscripció de personal propi dels comuns i sotmetent els seus òrgans al control fiscal que emana de la legislació aplicable als comuns i, per tant, senyor López, sotmesos al control de la intervenció comunal. En aquest sentit, el projecte de llei diu literalment, i cito, la llei preveu aquesta fórmula de cooperació voluntària i regula la creació de mancomunitats comunals per prestar i executar en comú serveis i treballs de la seva competència. Les mancomunitats es regeixen pels seus propis estatuts i per la legislació aplicable als comuns en matèria de finances, sostenibilitat i contractació pública, el que suposa un clar control i fiscalització de la seva gestió. Això és un apartat. Un altre apartat de la llei que cito literalment, els comuns han d'adscriure personal propi a la mancomunitat i als serveis mancomunats, excepcionalment i per tasques que requereixen d'una qualificació específica i sempre que no es pugui cobrir per un funcionari o agent de l'administració a caràcter indefinit, el Consell de la Mancomunitat pot procedir a la contractació de personal propi, previ informe preceptiu emès pel Consell de Direcció que justifiqui la necessitat econòmica i funcional de la contractació, tot respectant els criteris de publicitat i concurrència pública. Per tant, senyor López de A no pretén escapar a cap control ni polític, ni de fiscalització, ni legislatiu. I aquesta n'és la prova que he citat literalment a l'articulat de la llei. En definitiva, aquest ens es crea amb la voluntat de donar un millor servei, més eficaç, més eficient, més àgil i, sobretot, més sostenible financerament parlant, amb un ple, i repeteixo, sotmetiment de les mancomunitats a les lleis de sostenibilitat, finances i contractació pública. Finalment, pel que fa a la mobilitat dels funcionaris. Aquí tampoc compartim amb vostès la necessitat de suprimir aquest capítol. Reitero que és un projecte de llei totalment complementari a la llei de la funció pública i en cap cas la contradiu, sinó que amplia el ventall de possibilitats de mobilitat per part dels funcionaris, fent possible una mobilitat entre els diferents comuns i també entre l'administració general i els comuns. Això és materialitzable sempre i quan es respectin els processos públics de selecció i la preservació dels drets adquirits. Per tant, per tot l'exposat, el grup parlamentari demòcrata donarà ple suport a aquest projecte de llei. Gràcies, senyor síndic.